validen una mica, veus que estàs fent les coses ben fetes i alhora doncs aprens, no? Temes sobretot més legals, d'administració, coses que nosaltres som mestres, no? Com a mestre doncs tu vas fent i ningú t'ha format en això, no? Per tant, crec que és molt útil com a un punt, no? Com una boia, un far per estar i que t'indiqui cap on van les coses. Som mestres que vam deixar l'escola i per tant fem serveis educatius i de lleure i ens hem especialitzat en menjadors escolars. Llavors, doncs, amb el tema alimentari, no? Amb uns projectes ambiciosos a nivell de cap on va l'alimentació i a nivell de lleure i educació. Som empreses socials al final perquè amb tots aquests anys que portem, qui ha aguantat el sector ha sigut les empreses acá posant, no? Part dels nostres petits marges al servei de les famílies i de les escoles perquè el servei sortís endavant, no? Per tant, per una banda, no? Tot aquest reconeixement d'aquesta tasca social que fem i parlar-te, evidentment, unes condicions dignes del sector. Un sector on patim unes puges i patim uns increments que pateix tota la societat i que nosaltres, per voluntat o no voluntat de l'administració, triguem molt a poder aplicar aquests canvis, no? I això fa patir molt les organitzacions i fa que destinem més energies a un tema més empresarial i menys a un tema més de projectes, que és el que a nosaltres realment ens agrada fer.